Sóc el capità Usopp, el rei dels tiradors! Esteu de sort, perquè el millor, jo, torno al Super 3! L'Usopp és un personatge molt extrovertit, és poruc. Escolteu, tinc la malaltia de que no puc anar a Castilla. I és molt cridaner, molt cridaner. Bala verda mortal! Diable! És una sèrie que és a l'aire lliure, amb la qual has de projectar molt la veu i, sobretot, són uns dibuixos que estan dibuixats amb la boca molt oberta, amb la qual hi has de posar molta energia, aire, per omplir aquella boca. Bala d'ocell de foc mortal! Jo m'agrada molt l'Usopp quan s'enfada, perquè crida i fa allò que se vegi, i m'agrada molt fer aquestes coses. Llavors em diverteixo molt. Em cansa, però m'agrada. Per aquest tipus de personatges es busca una mica, més que una veu, la manera de treballar dels actors. Llavors, cadascú tenim una peculiaritat que ens acosta al personatge. Té part del meu caràcter, però jo també sóc una persona que em costa molt enfadar-me, però quan m'enfado, m'enfado. Nosaltres també hi hem d'anar! Segur que aquell pato l'ha tornat a tancar-hi els nens, però aquesta vegada el salvarem! Què et sembla si anem junts i unim les forces per desfer-nos d'aquell cartí dels gossos? No estic acostumat a cridar, per dir-ho així, però sí que hi ha punts de connexió amb el personatge. Llavors, és un personatge que tècnicament igual més difícil de fer perquè demana molt esforç, però a nivell anímic més fàcil, perquè sóc una persona molt energètica, també. També faig el detectiu Conan, que en aquest cas faig el grassonet, que es diu Guinta! Esclar que ens estimem els personatges. Sobretot el dibuixet, que et permet ser molt creatiu, perquè hi ha un dibuix, però l'ànima li poses tu. Supers! Prepareu-vos per viure aventures indescriptibles amb mi! Ep! No em falleu, eh?